què tal estan? Benvinguts una ocasió més al nostre espai de l'entrevista en el grup Ràdio Gandia. Comencem setmana i hem cregut convenient convocar a la responsable de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil, per a fer un repàs del que ha estat este últim any i mesos des de que es va iniciar la crisi sanitària i repassar també un poc com s'ha gestionat des del Departament de Salut de Gandia. Liduvina Gil, molt bona vesprada, gràcies per estar amb nosaltres. Bona vesprada. Jo crec que ja es mereixia vostè una entrevista en profunditat per a repassar este any i alguns mesos que ha passat des de l'inici de la crisi sanitària, una crisi en la que ens va pillar a tots per sorpresa. Com va ser l'inici en la gestió del que estava passant a Gandia i a la comarca? Sí, pues, comentava, jo crec que aquesta va ser una crisi que s'anomena en termes sanitaris d'emergència sanitària, que vol dir que és quan molta gent o es contagia o mor per alguna situació sanitària. I crec que ens va pillar, com tu molt bé has dit, a tots una miqueta desprevinguts, perquè ningú s'esperava això, no a nivell només d'Espanya, sinó a nivell de tota la comunitat europea i de tots els països, no? Que de sobte van tindre que fer front a una pandèmia de la que no sabíem res, no sabíem com medicalitzar-la, no teníem suficients materials sanitaris per a el que seria el personal, i per tant en aquest primer moment va ser un moment molt dur, però en aquest moment la veritat és que nosaltres vam tenir la sort de que, com treballàvem ja a nivell de salut pública, atenció primària a l'Hospital de Gandia, des de que Gandia va ser Ciutat Saludable l'any 2018, pues això ens va ajudar moltíssim a poder treballar, i el que nosaltres vam fer és posar-nos a disposició de l'hospital i de l'àrea de salut, que són els que sabien del tema, i nosaltres anar una miqueta conjuntament en tota la societat civil, que es va ajudar en aquest moment a poder subministrar-li material a l'hospital per a que no se contagiaren els sanitaris, de manera que se pogués atendre molt bé la ciutadania. Jo crec que això va ser un èxit. Hem d'agrair a totes el que serien empreses privades, col·lectius, com sabeu, voluntaris, que van fer mascaretes, manguitos, delantals, i aquesta primera part, que estàvem confinats, es va superar molt bé. Jo crec que va ser una primera part que, gràcies a aquesta ajuda de totes les persones i a les campanyes que van fer de repartir mascaretes també als domicilis, als xiquets, a la gent gran, jo crec que això va ajudar moltíssim. Una segona etapa, que ja va ser quan aquesta eixida de la pandèmia, que sabeu que ja vam tornar una miqueta a una normalitat a nivell hospitalari també, i de sobte van tenir aquest cop tan fort que va ser el que seria en estiu la tercera onada d'un tema que era, ho sabeu, pues, d'oci nocturn, i que això va portar que Gandia, que havia treballat molt bé el tema de contingència per la seva playa, pues que tingueren que tancar aquests espais públics d'oci, i que la platja pues tinguera que estar Gandia tancada degut a aquest foc que van tindre molt declarat, no? A partir d'ahir van tindre ja aquest altre tercer punt, que seria que ja ens fiquem el que seria en el mes de novembre, que ja estàvem en Gandia dintre d'una normalitat, o sigui, que estàvem d'índex acumulat, per exemple, la Comunitat Valenciana estava en un 333 i l'àrea de salut i Gandia estava en un 211, que era molt bo. Però després de vindre el que seria els Nadals i la mobilitat que van tindre a Nadal i la mobilitat també i les festes va fer que hi haguera una pujada tremenda, que ja va ficar una gran crisi al sistema sanitari, con més d'un 543% d'índex acumulat, que era moltíssim. I on va morir moltíssima gent, més de l'esperada en la comarca. Efectivament, tenim 279 morts, que va ser molt, i per tant això va ser un punt molt fort per a lo que seria nosaltres, i sobretot aquesta demanda també i demanda d'auxili que va fer l'hospital, perquè estava col·lapsant-se, no? A partir d'ahir, de nou, vam tindre que tornar una altra vegada amb mesures molt restrictives, treballant molt també la societat. Jo crec que de tot moment, Gandia, jo crec que hem sigut un municipi pioner en mesures, perquè hem ficat informadors, la policia local, campanyes de repartir mascaretes, campanyes d'informació. Vosaltres, els mitjans de comunicació, que heu fet una gran tasca. Jo he sigut del parer de que la societat tenia que tenir la informació, perquè quan té la informació, d'alguna manera pot prendre mesures, se pot donar-se compte del que està passant. I clar, de vegades, però, ahir en el tema d'informació ha hagut els seus més o menys, no? Per què? Pues perquè de vegades, clar, el que es deia, que potser en un poble menut el tindre les dades de la pandèmia feia que estigmatitzara una família. I per això, potser des de la conselleria se decidia que no se donés
aquestes xifres, no? Però bueno, jo sempre he pensat que era necessari. I també algun alcalde que veus que estava un poc molest perquè se senyalara que havien faltat, que s'havia donat algun brot en concret. Efectivament, però jo crec que uno gestiona millor aquesta situació de crisi quan té informació. Quan no té informació, tu pots pensar mateix que t'estan ocultant algo està passant, que no volen que sàpiguen, i jo crec que era important que ho tingueren, perquè aquesta crisi, com he comentat al principi, era molt difícil de preparar a la gent. O sigui, ens hem trobat en persones que no han pogut acompanyar a la seva persona que havia faltat, al seu pare, a la seva mare, o sigui, que no han pogut fer-li un acomiadament com pertoquen els amics, que d'alguna manera t'ajuden en aquests moments tan difícils. Hem tingut que era una situació d'estrès, d'estar confinats les persones, de no poder veure els seus fills, els seus nets. Per tant, una situació que tot per això la societat no estava preparada, perquè si haveren sabut això, doncs ens haveren preparat d'una altra manera. Per tant, gestionar aquestes situacions d'estrès, aquestes situacions de confinament, aquestes situacions, els xiquets mateixos, no?, que contínuament sentint el tema de la Covid, que estan morint persones, això ha sigut molt difícil perquè no ens havíem preparat. I cosa també molt, molt difícil, Lidovina, ho hem parlat durant tot aquest temps, el fer comprendre a molta gent, per desgràcia, que això era un problema de vida o mort. En moltes ocasions s'han fet campanyes, s'han fet missatges, vostè està sempre en els mitjans de comunicació. Jo també tinc que agrair-li que vostè ens hagi portat aquesta informació puntual, perquè si no hauria sigut molt difícil la nostra tasca de replegar dades. I torna la pregunta, també difícil el fer comprendre a molta gent que era una qüestió de vida o mort. Efectivament, jo crec que una miqueta era posar la responsabilitat de que sense la ciutadania, sense la societat, no podíem treure-ho això endavant. Sense aquesta responsabilitat individual, d'això, igual que en aquests moments. Ara, en aquest moment, està parlant-se quina és la xifra preocupant ara, són dels 15 als 29 anys. Que la xifra que està preocupant ara a les autoritats mèdiques és on eixa edat. Encara no estan vacunats, encara no estan previstos en la vacuna ràpidament, o sigui que sigui aviat ells, perquè estem parlant d'ara que estem en edat de 64, 58, 59 anys, encara no estem ahí, i per tant pues, és una edat que ara preocupa les autoritats sanitàries per el que estem comentant, perquè en aquests moments uno pensa que, bueno, com està fent-se ja la vacunació, i ja estem obrint el que seria horari, estem obrint el que seria espais públics i espais d'oci, i que, bueno, aquí no passa nada, tornem una altra vegada a la normalitat. I anem a recordar-li, Lidovina, quantes persones han faltat actualitzades ara mateix en dades de la Generalitat? En dades, nosaltres tenim 279 a nivell nostre de lo que seria l'àrea de salut, el que seria l'última xifra que tenim. I comentaves que en aquests moments de moment no hem tingut ninguna altra persona que ha faltat, però per tant estem en aquests moments estem contents. L'última persona farà una setmana i mitja, que va ser l'última persona que va faltar. En aquest moment pues, la UCI no té cap persona, amb la qual cosa estem en unes xifres prou. Estem parlant que a nivell de Generalitat estem parlant d'unes 3.300 i pico persones que han faltat a nivell de Comunitat Valenciana, i que són xifres també pues, molt per a preocupar-se en aquest moment. Parlem també de bones notícies, zero PCR positives des del dijous, feia molt de temps que no es donava aquesta dada. Doncs sí, la veritat és que havíem tingut un zero PCR, després van començar a punxar en 7 o 8 les últimes setmanes, i aquesta vegada tenim una altra vegada, pues, de lo que seria dijous, que és l'últim dia que pues, vam donar, que vam tindre dos PCRs i dos antígens, pues, només tenim dos, ara en aquest moment no tenim ninguna PCR positiva, i només dos persones a l'hospital, una en planta i una en la UCI, esperem que recuperen bé, i bueno, que puguem dir que d'aquí un poques dies de que també tinguem zero hospitalitzats. I també la incidència acumulada en els últims 14 dies, podem presumir en la comarca inclús de tindre xifres per davall, que ja són baixes, de la Comunitat Valenciana. Doncs sí, estem en 12, en 15, en 24, el que és en l'àrea de salut, i 15 en 83, el que seria Gandia. I la Comunitat Valenciana està en 29,8. Per tant, com tu molt bé has dit,
dir, pues podem presumir d'aquestes bones xifres, que, bueno, que sempre, encara que jo sempre dic que són bones xifres, sempre recomanem pues, no baixar la guarda, sempre hem d'estar pendents, perquè qualsevol coseta, qualsevol acte que se mos escapi una miqueta de les mans, pues en seguida puguem tindre aquesta repuntada que no volem, perquè volem que poder tornar a aquesta normalitat, i aquesta normalitat pues, aconseguís continuant en aquestes mesures que han donat molt bon resultat. Jo crec que també a nivell de Comunitat Valenciana, jo crec que el president Ximo Puig i la Generalitat i la consellera de Sanitat han tingut molta cura en anar poquet a poquet fent una desescalada. Jo crec que una desescalada que ha sigut, no ha sigut de dir, bueno, pues ja obrim tota la nit, sinó poquet a poquet, conforme van donant més horari i es va veient que no puja la incidència, pues va obrint-se una miqueta més l'horari i per tant pensem que estos 14 dies, si no n'hi ha una remuntada d'incidència, pues possiblement ja s'obrirà més horari del que tenim en aquests moments de restriccions, que sabeu que és, encara tenim la restricció de mobilitat de la una de la matinada fins a les 6 del matí. Bé, tots confiem en el tema del procés de vacunació. A hores d'ara, com està la situació? Bé, pues en aquests moments, avui vacunen pel matí i demà vacunaran per la vesprada, dimarts, dimecres i dijous, i en el grau de Gandia se vacuna de dimarts a divendres. O sigui que estem anant en bona mesura. Ha hagut un xoquet de canvi de vacunació de gent que estava convocada per a demà pel matí, que s'ha convocat per la vesprada, però bueno, no feia incidència en el número de persones perquè s'han tornat a convocar, però podem parlar-ne que va molt bé. En aquest moment, com t'he comentat, estan vacunant-se des de 65 a lo que seria 69, quasi 70 anys, després també des de l'edat de 55 també fins a 60, i poquet a poquet anem baixant l'edat de vacunació. O sigui que perfecte. En aquest moment jo crec que està fent-se molt bé. Esperem que continuï l'arribada de vacunes, que és el més important, i per tant estem parlant que estan fent-se unes 5.300 vacunes setmanals, que és molt bona xifra, i pensem que si continuen en aquesta línia, pues molt aviat ja estarem també a l'edat de 40 o 40 algo. També, Liduvina, sembla que des d'avui dilluns ja comença a descongestionar-se el Museu Faller de Gandia i en tavernes i en Oliva ja s'han habilitat punts bàsics per a la vacunació massiva. Sí, efectivament, és una cosa que la conselleria ha fet, jo crec que també està molt bé, després perquè no tingui que desplaçar-se ja ciutadans, i augmentant aquests punts de vacunació també augmenta la vacunació de la gent. O sigui, jo crec que en aquests moments pues, passarem de 5.300, haguem diversos punts a poder-se fer més vacunes, o sigui, doblar el que seria la xifra de vacunació, i per tant estic d'acord en aquesta línia, perquè tot el que sigui evitar mobilitat de ciutadans jo crec que és bo, tot i que jo crec que s'ha portat molt bé el que seria la vacunació tant en el museu com en el grau de Gandia, perquè no han tingut cap problema en l'ajuda de protecció civil, els informadors que tenim en tot moment, i el sistema ha estat jo crec molt, molt ben planificat, i les persones que van, tot el món, o sigui, ens felicita per l'organització, i jo també, el que seria l'Hospital de Gandia, quan no hi ha atenció primària, salut pública, per la tasca que estan fent. Es felicite. Liduvina, com ha estat en general la coordinació durant tot aquest temps entre els responsables sanitaris i els municipis de la comarca? Han tingut reunions puntuals, no? Sí, per part de salut pública han anat informant als alcaldes de la situació que hi havia, i després d'aquelles mesures que pensaven que eren necessàries que es prengueren en el seu moment. El tema de pues, tindre que tancar poliesportius, o tancar espais públics, o tancar escoletes, o tancar algun dels centres d'oci. En tot moment, la veritat és que jo crec que s'ha treballat molt bé. Jo crec que Salut Pública, que era la gran desconeguda en el moment, perquè són els que s'encarreguen de la prevenció de la salut, ha sigut d'alguna manera, la persona ha recuperat una miqueta una imatge que no tenia, perquè les ciutadanies sàpia què fa Salut Pública, perquè fins ara jo crec que no ho sabien. Nosaltres tenim molt bona relació, molt bona coordinació, perquè treballem des de, com he dit abans, des de l'any 2018 en ells, en el que és tots els programes de salut que tenim entrenant salut, programa que treballen en els centres d'atenció primària de salut i salut pública i l'hospital. Tot el tema de pues, la passejada saludable que fem a Raval, estem fent en el Raval, s'ha fet en Beniopa i en el que seria Corea, treballem en salut pública. Per tant, jo crec que, jo sempre ho dic, i també m'ho comenten de altres àrees de salut, que aquesta relació que tenim nosaltres, que treballem tant colze a colze en l'hospital, en l'atenció primària i en salut pública, millor no se donen altres àrees de salut, la relació amb l'administració, que és més sanitària i no tant a nivell administratiu, a nivell local.
però una, jo crec que aquesta experiència és molt bona de salut comunitària. Nosaltres treballem en molts programes de salut comunitària, que al final, ara en aquest moment, salut comunitària va tindre molt de treball, va tindre molt de treball, perquè anem a tindre que treballar en grups de persones per a recuperar una miqueta pues, aquesta autoestima, llevar una miqueta aquest estrès que aquesta pandèmia ha portat a les persones. En aquest moment estem tenint molts problemes en el tema de salut mental, sembla que no, però és un tema que sí que ha incidit moltíssim a la gent jove, a la gent major, vale? Creant-los molt d'estrès i creant problemàtiques que fins ara no havien tingut. Parlant de majors, Liduvina, una de les qüestions més terribles que ens ha deixat esta pandèmia és el tema de les residències. Com s'ha gestionat això des dels municipis? En principi es va fer per part de la Salut Pública, va fer un grup especial d'especialistes perquè que tenien relació directament amb els responsables de totes les residències, de manera que s'aplicaren els protocols perfectament. Entonces, aquelles residències que van aplicar els protocols, doncs el primer, com sabeu, la primera etapa va anar molt bé. La segona etapa, ja quan van tenir alguns problemes ja en algunes residències, que ja, doncs, perquè és molt difícil, clar, en els treballadors que entrenixen, perquè sí que des del primer moment, com sabeu, se va fer un protocol de que les famílies no pogueren entrar, que gent alienes a lo que és els centres no pogueren entrar ni fer visites. Això també ha creat pues, per a les famílies, ha sigut també molt dur, ha sigut molt dur perquè inclús ara encara les restriccions són moltes, ja poden eixir, però només es deixen eixir una hora, o sigui que en aquests moments encara són les restriccions, però eren necessàries. Jo crec que això en aquest moment va controlar moltíssim, després sí que van tindre alguns brots a la ciutat que es van controlar, fins que bueno, una de la comarca va tindre molts problemes i van tindre un número important de defuncions, i les altres, dintre de tota la situació, s'ha pogut superar prou bé. Dintre dels estàndards que n'hi ha tota la Unió Valenciana, no han sigut de les àrees més colpejades, però tot així no era difícil per lo que estem parlant, perquè clar, les persones que treballen entrenixen i fins que no s'ha fet la vacunació, en aquest moment, a partir de la vacunació, la realitat és que estem molt tranquils, o sigui, no hem tingut ningú brot i, per tant, estem contents, i tot i que, com comenté, continuen encara mesures restrictives en tema de visites i en tema de persones que no són usuàries dels centres. Me queden dues qüestions, Liduvina. Parlava vostè de restriccions, continuen encara les restriccions d'aforament tant en l'hospital com en els centres de salut? Efectivament, encara continuen les restriccions, en aquest cas una miqueta per el tema de seguretat. Se tracta de que sanitaris, com van fer la primera tanda de la pandèmia, que els sanitaris estiguin bé. Jo crec que el més important ara és curar i tindre en compte els nostres sanitaris i perquè l'hospital no tinga ningú brot, que seria en aquests moments pues, realment molt complicat. Sí que s'han recuperat el que són operacions, però sempre en cita prèvia, i encara continuen les cites prèvies i les cridades de telèfon en els centres d'atenció primària. Jo penso que una vegada superem en aquestes últimes mesures que n'hi ha de Covid no restrictives, a partir d'ahir, jo crec que a partir de dues setmanes ja podrà haver un canvi, però en aquests moments sí que hem de demanar a la ciutadania pues, que només vagi a l'hospital quan sigui necessari, en cita prèvia, i que, bueno, sobretot, pues, a apel·lar com sempre. I que la crisi no s'ha acabat, Liduvina, que n'hi ha molta gent que es pensa ja que això ja s'ha acabat, que és qüestió de vacunar a tot el món i encara queda prou. Efectivament, jo crec que el més important és arribar a aquesta vacunació de ramat, que estem en ella. Jo crec que la conselleria també està línia. És veritat que ja pues, tenim un 70, bueno, 38% ja de la ciutadania està, parlem que ja està vacunada i que és una xifra important. Que un 70% ja té també una vacuna ficada i per tant ara el que hem d'anar a treballar mateix és pues, a complir que el més aviat possible pues, puguem tindre tota la població vacunada, que això farà que puguem tornar a la normalitat. Estem parlant de vora 80.000 vacunes ficades ja en la comarca, no? Efectivament, estem parlant de quasi unes 80.000 vacunes, que és una xifra molt important. Sabeu que en aquests moments de lo que seria tenim quasi unes 25.000 persones ja tenen les dues vacunes ficades i per tant sí que són 78.000 en total en primera vacuna i ara ens falta pues, una manera
veure la segona vacuna de l'AstraZeneca, que sabeu que estava pendent, que ara ja s'ha resolt el tema, con lo cual ja les persones podran ficar-se la Pfizer o podran triar ficar-se AstraZeneca. I ja per curiositat, com està el rànquing de vacunes a la comarca? Molt bé, pues comentar-vos que lo que seria, lo que és a la Comunitat Valenciana, perquè en vacunes tenim, per exemple, a nivell de Gandia, hem ficat, tenim 27.361, de 9.414 de una dosis, 7.947 de dues dosis, que encara que ens falta ficar el que seria d'aquesta setmana, i poquet a poquet així van baixant a nivell de comunitat, pues van baixant les xifres que vos comentaria, pues a nivell de, pues, per exemple, pues, Oliva també ja estan en 10.000 de primera dosis i en 7.000 la segona dosis, i una miqueta anem baixant en aquestes xifres. Molt bé, Liduvina, li agraïm una altra vegada més, l'enèsima vegada que li agraïm que estiga en nosaltres donant l'última hora, i torne a reiterar les gràcies per eixa informació puntual que ens ha estat servint pràcticament des de les primeres setmanes de la crisi sanitària. Moltes gràcies, Liduvina. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès ja els esperem en una pròxima ocasió, així a l'entrevista al grup Ràdio Gandia.